Som-hi amb la meteo. La inestabilitat no s'atura a Catalunya. Un front regarà el territori aquest cap de setmana. Ara en parlem, però abans repassem l'actualitat amb el balanç del temporal de pluges i tempestes que ha descarregat a Catalunya aquest dijous, que ja de matinada podem veure aquestes tempestes entre les comarques de Lleida i de Tarragona, pluja forta a la ciutat de Lleida que ha deixat més de 15 litres per metre quadrat i també s'ha registrat alguna calamarsada o fins i tot pedra a la zona del Baix Segre. Tot seguit podem veure des del radar aquest fuet de tempestes ben definit que avançava relativament ràpid d'oest cap a est per a les comarques de Lleida i de Tarragona, però tan bon punt ha arribat l'hora punta del matí entre les comarques de Barcelona, aquest front s'ha alentit una mica i això ha fet que les tempestes fossin més sostingudes a la zona dels Vallesos i de la costa central amb autèntics patacs d'aigua i també d'alguns aiguats que han estat torrencials. Després el front ha marxat força actiu per les comarques de Girona i ha sortit per la zona de la Costa Brava i de l'Alt Empordà. Així plovia al barri del Clot, a Barcelona, amb pluja a bots i barrals. S'han registrat de 20 a 50 litres per metre quadrat per barris, molta irregularitat, com és ben característic en aquestes situacions de tempestes. També molta aigua, moltes pluges cap a la zona de Roda de Ter, amb els carrers ben anegats, que ha complicat i ha dificultat la circulació per carreteres, per als més de 35 litres per metre quadrat. I parlant de carrers, mireu com han quedat els de Mollet del Vallès, amb aquestes grans avingudes d'aigua amb 40 litres en poc més d'una hora, però sembla que la pitjor part se l'han portat la ciutat de Sabadell, amb inundacions com aquestes que podem veure en alguns polígons, o també inundacions a la mateixa Gran Via. Fins i tot alguns cotxes han quedat totalment inundats per l'aigua i també s'han vist algunes goteres al mercat del centre de la ciutat de Sabadell pels més de 70 litres per metre quadrat en 2 hores al barri de Gràcia. També molta irregularitat a les grans ciutats com per exemple Sabadell, amb registres de 30 a 75 litres per metre quadrat. Per tant, molta aigua que ha caigut a les capçaleres del riu Ripoll, també del riu Besòs, i això ha fet que baixés d'aquesta manera el riu Sec, que en aquest cas no evidencia el seu pas per Cerdanyola del Vallès. Aigua de costat a costat, aquest color xocolatós a causa del transport de sediments que fins i tot ha estat a punt de desbordar-se. Mireu el pont com està a punt d'emportar-se per davant aquesta energia que portava el cabal d'aigua del riu Sec. Doncs bé, acabem de pentinar l'actualitat des del port de la Selva, també amb pluges que han estat importants, aigua d'Ojo, com podem veure, pels més de 60 litres per metre quadrat que han caigut en aquest municipi del Cap de Creus. A continuació, mapa isobàric. Podem veure com passa aquest front de dijous, que ens ha deixat aquest gran temporal de pluges i de tempestes. Divendres tindrem 24 hores de treva, però ràpidament un altre front actiu arribarà de cara a dissabte, que ens deixarà una nova ploguda general a Catalunya. Més hores de paraigua que aquest dijous, però en canvi les precipitacions no seran tan intenses i a més no aniran acompanyades de tempestes. Seran més aviat estratificades i de cara a la setmana vinent estarem pendents aquesta gran borrasca que tenim a l'oest de Portugal, una borrasca atlàntica força extensa i activa, perquè en funció del seu moviment i trajectòria ens pot deixar diferents escenaris a Catalunya. Fa uns dies semblava que podríem tenir un temporal de llevant, amb vent, mala mar i també una tongada de pluges que podria ser força abundant i continuada, però ara mateix sembla que seria una irrupció de sud, que això ens podria deixar polseguera, polsahariana i també algunes pluges de fang. Encara queden molts dies i per tant tenim més dubtes que no pas incerteses. Els pròxims dies ho anirem explicant des del temps del nacional.cat. Anem a la previsió del temps per divendres amb el mapa de símbols que ens anuncia una clara millora de la situació meteorològica, però insistim, només 24 hores de treva perquè estarem a les portes d'aquest nou canvi de temps que arribarà de cara a dissabte. Doncs bé, anem a pams. Formació de boires o boirines matinals a les planes fondalades de les valls, també del prelitoral, de l'interior del Pirineu, que podran aixecar-se progressivament al llarg del matí per donar pas a un cel variable alternat amb clarianes i amb restes de núvols, en principi sense pluja durant el matí i migdia. Cel més tapat i rúfol al vessant nord del Pirineu, amb algun primer ruixat que podria escapar-se cap a l'Aran i l'Alt Pirineu, en principi poca cosa, i també a partir del migdia arribada d'una massa de núvols més espessa que anirà cobrint el cel progressivament d'oest cap a est i que ja ens deixarà les primeres pluges o plogims per Ponent i per l'oest de Tarragona. De fet, serà bàsicament el preludi d'aquest front de pluges que arribarà durant la mitjanit de dissabte i per tant durant aquesta matinada del primer tram del cap de setmana. El vent serà moderat de l'oest a nord-oest a les comarques de Barcelona i de Tarragona, més feble cap a Girona, i la temperatura que podrà baixar lleugerament. Per tant, encara parlarem d'una mica més de fresca, un ambient típic de la tardor i del mes de novembre, amb màximes entre els 15 i els 20 graus i les nits que ja comencen a ser una mica fredes, fins i tot amb alguna glaçada a les valls del Pirineu, com és el cas de Puigcerdà. Anem a l'abans de previsió pels pròxims dies. Dissabte amb aquest nou canvi de temps, augment notable
de la inestabilitat per un front actiu que ens deixarà una ploguda durant la matinada i matí de dissabte a gairebé tot Catalunya. En principi parlarem de moltes hores seguides de paraigua. Això sí, serà de nit i per tant, bàsicament, escoltarem música celestial mentre estem dormint, però tan bon punt es faci de dia, ja pràcticament les pluges hauran marxat per la costa de Barcelona i de Girona. En tot cas, parlarem d'una tongada de precipitacions de caràcter feble a moderat que poden ser continuades i que deixaran quantitats escasses o poc abundants, uns 10 a 20 litres per metre quadrat en conjunt, en principi sense tempestes. Dissabte, que serà un dia insegur, rúfol, encara amb obertura progressiva de clarianes a mesura que vagi avançant el dia, i el vent que podrà ser més marcat de tramuntana i de mestral als dos extrems de Catalunya. També nevarà al Pirineu, especialment al vessant nord, amb una cota de neu que pot baixar fins als 1.500 metres, per tant, gruixos que poden ser superiors als 10 o 20 centímetres a la serralada, especialment a la cara nord. I de fet, la temperatura pot baixar encara lleugerament, les màximes tocaran fons, quedaran més properes als 15 graus que no pas als 20 graus i per tant parlarem d'un ambient de tardor fresc o fins i tot de tardor avançada, ja de principis de desembre. En tot cas, les mínimes tocaran fons la nit de dissabte a diumenge i de diumenge a dilluns, que per tant serà quan més ens haurem d'abrigar amb glaçades al Pirineu, també algunes raconades de l'interior i fins i tot les mínimes poden baixar dels 10 graus a molts pobles i ciutats de la costa. De diumenge fins dimecres, en principi tindrem 3 o 4 dies de treva i de bonança meteorològica, amb cel variable, formació de boirines matinals, més sol que no pas núvols i en principi probabilitats força baixes de pluja. Les temperatures presentaran poques variacions i per tant continuarà aquest ambient de plena tardor i estarem en espera d'aquests possibles futurs canvis de temps que arribarien durant el segon tram de la setmana vinent. I anem acabant amb l'altre protagonista del dia, que ha estat la neu. Ha tornat al Pirineu amb la primera gran nevada de la tardor, amb cara i ulls, com podem veure amb aquest paisatge totalment emblanquinat a la zona de Vallter per damunt dels 2.000 metres, o també mireu que bonic s'ha despertat la zona de Buit-a-Ull, a la comarca de l'Alta Ribagorça. De fet, ha nevat a tot el vessant nord del Pirineu de Catalunya, amb aquest pastís de neu que ha estat important, més de 10 a 20 centímetres en algunes zones per damunt dels 2.500 metres, i per tant, les estacions d'esquís que ja comencen a preparar-se per donar la benvinguda i inaugurar la temporada d'hivern i també de neu. Això és tot des del temps de nacional.cat. Que vagi bé!